El país dels contes. Pupi sap que el Nadal és una època especial i vol fer un regal als seus amics. Alguna cosa molt especial que puguen recordar tota la vida. Ja fa dies que està donant-li voltes i justament ara se li acaba d'ocórrer una idea fantàstica. Està tan nerviós que s'equivoca amb les paraules. Lila salta d'alegria. Anem al país dels contes! Pau li pregunta estranyat. Al país de les sumes i les restes? No, al país dels contes, on viuen els tres porquets i on hi ha la caseta de xocolata. Ah, vols dir el país dels contes? Pupi mou les antenes com dues hèlices d'un avió. La nau els està esperant, lluent. I pugen i... cataclac! Al cap de pocs segons, aterren en un bosc molt espès. I si ens trobem la bruixa? Li pessigaré el nas? Però quan arriben a la caseta de xocolata, s'obliden per complet de la bruixa. Allò és el paradís. Les parets són de xocolata i la teulada de gelat de torró i les finestres de regalícia. I en compte de flors, a les jardineres creixen gominoles. I el fumeral és un pirulí gegant de caramel. Els xiquets estan tan feliços menjant-se-ho tot que ni veuen l'ombra de la bruixa que es va acostant com un eclipsi de sol. Hi! Mengeu, xiquets, que esteu molt flaquets! Hi! Neus, que és la primera que troba, no dubta a plantar-li cara. Alto, bruixa! A mi no el menja ningú. I tu també t'hauries de menjar-te a casa, perquè està deliciosa. Tu no saps que tinc poders? Mireu, és Punxó, no és una bruixa. De l'ensurt, a Punxó li cauen unes quantes berrugues del nas i de sobte es posa a plorar desconsolat. Ai! Ai! Estúpid i cuquiu! Heu destruït el meu compte! Se suposava que us havia d'engreixar i després menjar-vos. Per això sóc una bruixa. I a més, us heu menjat un tros de ma casa. Clara tracta de consolar-lo. Ara pot ser bo i deixar que ens mengem esta caseta de xocolata tan deliciosa? Tots els xiquets són més llestos que jo sempre. No estigues trist. És clar, el teu conte és fantàstic, perquè hi guanya la intel·ligència i la valentia. Doncs teniu raó. I es posa a fer mossos a la seua caseta juntament amb els xiquets. Sabeu què? Això és una cosa que sempre havia volgut fer. Per fi! Ja arriba Pupi des del planeta Blavós. Ben amunt les mans que ja és d'hora.